che sui baju de meglio della cultura bigordana, che è la mia gran mai che mi ha insegnato la nostro elenco. Mus grans che demur en camí de las lanas du bosc a las caseras. Quando avem recebut aquella lettre de francisació, que enta facilitar l'installació de la fibra òptica, que he pensat que em caleu a escriure una lettre a Umeira, enta he demandat de ben voler preservar la signalització gascuna, que è già en place sus la comuna des empuix tan dannades. Que pensi que la fibra òptica que pot arribar a un món en gascú, en francès, que arriba déjà en anglès et en tant d'autres lengues du monde. N'he pas hagut de respon ni du maire ni du departament de las Nautes Pyrenees. E ara que he decidit de crear un col·lectiu que s'apererà Aquiquets en Vigor, que es trobarà en línia, l'EU, e que serà enta sensibilitzar el món a la nostra cultura e a la nostra lenca e enta que el bigordà puisqui retrobar la sua plaça sus el nostre territori.